Molt de dies després d'estar... Els voluntaris de Per la Mar Viva ofereixen avui a aquest grup de joves un taller d'educació vers el respecte per la mar, les seves espècies i els seus ecosistemes. El gran enemic de la mar són els plàstics. Tot aquest munt de microplàstics ha sortit de la platja de Cavalleria. De microplàstics n'hi ha de primaris. Els han produït les grans petroquímiques de Tarragona. A Cavalleria se n'han comptabilitzat més de 1.000 per metre quadrat. Si deus fer recompte de la quantitat de microplàstics primaris que hi ha, sobretot les butlletes, per poder enviar un missatge a l'origen, que són les petroquímiques de Tarragona, que tenen una sèrie de fuites i pèrdues d'aquest tipus de material. El plàstic més gros es pot reciclar. Se'n poden fer rajoles com aquesta. Juntament amb els plàstics, però, avui els grans protagonistes són aquests joves del Servei d'Infància i Joventut de la Fundació per a Persones amb Discapacitat. Ara fem un intensiu, ens trobem cada dia i també intentant col·laborar amb associacions que puguin ajudar tant al medi ambient com a altres persones o nosaltres mateixos. Una altra de les activitats consisteix a separar aquests taps de plàstics per colors. Aquests taps són plàstics d'alta densitat. Nosaltres hem vist que els taps es poden triturar, es poden fondre i se poden fer objectes nous amb ells. Aquest curiós enginy és una bicicleta trituradora, una idea del mateix president de l'associació i d'un altre voluntari, David Picó. Fem accionar aquestes fitxilles amb una vela i res, i tirant les coses allà dintre i se trituren. Una trituradora manual, diguem, mecànica, sense utilitzar corrent elèctrica. Imaginació i energia per combatre un enemic, el plàstic, que ha convertit la Mediterrània en la mar més contaminada del planeta.